Benvinguts i benvingudes a la segona classe de Pilates amb Isabel. Aquesta vegada necessitarem també un taburet o una cadira. Assenta't una miqueta al davant del taburet, amb els peus plans a terra i amb els isquions ben apoyats a la cadira. Ja saps on tens els isquions o els ossets del cul, però de totes maneres fica les mans al davall i inclina la pelvis al davant i al darrere. Avant i retroversió, i així els localitzes millor. Deixa les mans sueltes, fica-les a sobre de les cuixes i torna a fer la inclinació de la pelvis d'una manera molt suau. A veure si ho pots fer tan fàcil que resulti reconfortant. Tu decideixes lo poc a poc o lo de pressa que ho fas, lo molt que inclines, fes-ho d'una manera molt agradable. Anem a començar l'exercici amb les mans a les cuixes, porta els peus més a prop de la cadira i inclina la pelvis endavant, de manera que el pes va dels isquions a les cuixes. Porta el pes fins als peus i torna molt poquet a poquet. Porta el pes a les cuixes, als isquions, torna els peus al davall dels genolls i solta tensió. Repeteix, peus a prop de la cadira. Inclina la pelvis fins que el pes vagi davant dels isquions, les cuixes, els peus i aixeca una miqueta el cul de la cadira. Segueix respirant, sense tensió, fes-ho fàcil. I poquet a poquet portes el pes a les cuixes, als isquions, els peus al davall dels genolls i deixa tota la tensió que puguis deixar en aquest moment. Solta tensió. Anem a repetir. Peus a prop de la cadira. Pes cap a les cuixes, cap als peus, aixeca una miqueta el cul, queda't aquí. Intenta afluixar les espatlles, com si tinguessis esponges entre les orelles i les espatlles, com a la classe anterior, i amb les esponges plenes d'aigua, torna poquet a poquet. Apoya't als isquions, peus plans a terra, solta tensió. Anem a repetir. Porta els peus a prop de la cadira. Porta el pes al davant dels isquions. Inclina la pelvis al davant, pesa les cuixes, pesa els peus. Poquet a poquet, aixeca el cul, queda't aquí mirant endavant. Esponges sueltes, ombros suaus, porta la mirada cap endavant i aixeca el pit fins que estiguis de peu. I torna a sentar-te poquet a poquet, com si fos a càmera lenta. El pes als peus, mirada cap a baix, pit cap a baix, cul cap enrere. Nota la cadira amb les cuixes i poquet a poquet porta el pes de les cuixes una altra vegada als isquions. Peus a terra, solta tensió, deixa anar. I repetim. Peus a propet de la cadira. Porta el pes cap a les cuixes. Nota el pes a les plantes dels peus. Aixeca una miqueta el cul. Mira endavant i aixeca el pit fins que estiguis de peu. Queda't de peu i equilibra el pes amb les dues plantes del peu.
solta tensió estant de peu. Deixa anar la tensió que no necessitis i fes el mateix camí enrere, cap enrere. Baixa el cap, el pit, cul enrere. Apoya't a les cames, als isquions i torna els peus al davall dels genolls. Molt bé. Una vegada sentada, fes avantversió i retroversió pèlvica, que és inclinar la pelvis al davant i al darrere dels isquions, i fes-ho fàcil, reconfortant. Ensenya'm que les esponges estan sueltes i anem a fer un exercici super difícil. Apreta'm els genolls, com si estiguessis tocant platillos entre els genolls, tac, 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 seguint una música. I fica't de peu sense deixar de tocar els platillos entre els genolls, que no sé si es diuen platillos en català, però és igual. Apreta els genolls i solta amb un ritme tal com fa la Yorinda. Intenta assentar-te poquet a poquet, sense perdre el ritme. Molt bé. Porta els peus al davall dels genolls i relaxa inclinant la pelvis. Segurament aquest últim exercici era difícil, però si el repeteixes quasi cada dia, d'aquí un mes estarà integrat i el faràs d'una manera molt fàcil. Porta els peus a prop de la cadira i ensenya'm com t'aixeques. Molt més fàcil, com la Yorinda. Moltes gràcies a tots, gràcies Sandra, gràcies Yorinda. El mes que ve, una altra classe.